Jo assenyalaria, com dic, per un costat, la execució pressupostària correspon al primer trimestre, com dic, no són números significatius, però sí que n'hi ha un que me pareix important, que és l'informe sobre el compliment de la llei de morositat, que és el que ens obliga a les administracions a pagar en 60 dies màxim. Pues bé, l'informe de morositat de l'Ajuntament, en vez de 60 dies, ens deixen 14 dies, el qual és espectacular.